No volem tornar a la normalitat. La normalitat era el problema. Després del llarg procés de globalització capitalista, que denunciat des de fa 20 anys pel desaparegut moviment antiglobalització, van arribar el 15M, les marees i les lluites contra les retallades. I el naixement del moviment Procés Constituent, mirant d'unir totes les esquerres de Catalunya, vinculant, com no podia ser d'altra manera, les lluites socials i nacionals. Tal i com demostrem l'11 de setembre, el 3 d'octubre i en altres lluites quotidianes. Venim de les lluites contra la violència masclista i patriarcal i per un feminisme emancipador, exigint la igualtat real dels drets. Recordem, més del 60% de les dones han patit discriminació davant d'una promoció i l'escletxa salarial se situa en un 23% menys respecte al salari dels homes. Si parlem de pensions, les dones cobren de mitjana un 40% menys. Venim de les lluites contra els desnonaments i contra la bombolla dels lloguers, amb el sindicat de llogateres, la PA, i altres plataformes de barri. Més de 10.000 desnonaments el 2019, són 49 desnonaments al dia, el 69% pel lloguer. Venim de formar part d'un estat espanyol molt tolerant amb la corrupció dels partits, fent evident la continuïtat del règim franquista amb la corrupta monarquia del règim del 78. Venim de les lluites contra la precarietat, dels primers de maig combatius, de la marea pensionista. Venim de grans manifestacions a Catalunya contra la guerra de l'Iraq, per la pau a Palestina. Contra el tancament de fronteres a les persones refugiades, celebrant la tasca de salvament al mar de milers de persones per Open Arms, així com de les lluites contra el racisme, per la regularització de les persones migrants sense papers, pels tancaments dels CIEs. Venim de les lluites pel dret a decidir l'autodeterminació, contra la brutalitat policial, les multes i les sentències de presó absolutament injustes. Venim de les lluites cada cop més massives contra el canvi climàtic i a favor de la sostenibilitat, amb la incorporació de milers de joves a grups ecologistes, que consoliden la feina que durant anys han fet i fan, entre d'altres, ecologistes en acció i grups ambientalistes diversos. En resum, venim d'una lluita sostinguda contra un règim capitalista consolidat pels tractats de la Unió Europea. Som en una Unió Europea ben controlada per organismes no electes que garanteixen que la banca, tant la pública com la privada, no serà mai controlada per cap parlament, prioritzant sempre el guany bancari a les necessitats de la població. Davant d'aquesta crisi sanitària, econòmica, social i ecològica a nivell mundial, no volem seguir suportant un món tan desigual, injust i destructor amb l'entorn. Què hem de fer per no tornar a la normalitat, sinó per canviar-la? Saps que depèn de totes? Des de Procés Constituent, proposem una organització popular que comenci als barris i s'estengui també als llocs de feina. Un exemple podria ser el Pla de Xoc Social, plataforma que s'ha creat arran d'aquesta crisi i que aglutina un munt d'organitzacions, entitats i sindicats per reclamar una sortida diferent a la crisi del 2008. Perquè aquesta crisi no la paguem les de sempre i que la classe treballadora no acabi patint-ne les pitjors conseqüències. Hem d'unir forces i créixer en nombre d'activistes. Ens hem de sentir interpel·lades per cada lluita social, nacional, ecològica, feminista, antiracista, antimilitarista. Obrir debats constituents sobre com volem construir la república. Hem de crear ponts entre cada lluita.
Defensem aquesta organització popular per fer efectiva una democràcia participativa i directa reals. Hem de participar en el debat constituent. Derogarem lleis injustes i debatrem la nova legalitat. L'única lluita que segur que es perd és la que s'abandona. Absteniu-vos, pessimistes, fatalistes, derrotats, realistes, conformades, deterministes, acomodats. Dieu que tot està perdut si hi ha qui dona el cor seu imbatut. Diu que es busquen inconformistes, somiadors, professionals, utòpics, insurrectes, insubmises de cap penal. No hi ha res perdut si un no vol donar-se per vençut. Venim del nord, venim del sud, seguem cadenes, fem caure murs, anem a poc, perquè juntes anem més lluny, a pas petit, a pas valent, senzillament, honestament, sentim les primaveres que ens bateguen fort. Sentim les primaveres que ens bateguen fort. I és la gran revolució que avui ja puc donar. Sentir que dintre meu el canvi ha començat, que l'ànima ja em canta, em canta una revolta i buscar la teva veu per cantar-la més forta. I és la gran revolució que avui et puc donar, sentir que dintre meu el canvi ha començat, que l'ànima ja em canta, em canta una revolta i buscar la teva veu per cantar-la més forta. Venim del nord, venim del sud, seguem cadenes, fem caure murs, anem a poc, perquè juntes anem més lluny, a pas petit, a pas valent, com el procés constituent.